organitzacions obreres. Igualment, aquesta iniciativa continua en la línia que hem duit aquestes setmanes de vaga d'unitat. Hem volgut que aquí a la lectura del comunicat hi haguessin representants de totes les entitats o moltes de les entitats que ens han recolzat durant aquestes setmanes de lluita. No passarem a dir totes les que hi són, perquè també faltaran moltes i bé, llegiran a Marina el comunicat i llavors, si voleu fer preguntes, nosaltres sí que contestem preguntes i tant portadors de sindicats com des de l'Assemblea de Docents o de qualsevol de les altres entitats que pugui haver aquí, contestarem allò que ens demaneu. Un canvi d'estratègia per uns mateixos objectius. A la Conselleria d'Educació del Govern de les Illes Balears no li importa gens l'educació. Si li importàs, no faria 2 anys que aquest sector pateix contínues retallades que afecten clarament la qualitat d'aquest servei públic. Si li importàs, hauria intentat evitar la convocatòria d'una vaga indefinida, de la qual en té coneixement des del dia 1 d'agost, fa 2 mesos. Si li importàs, hauria assistit a la mediació que va sol·licitar l'Assemblea de Docents 10 dies abans de començar la vaga per intentar evitar-la. Si li importàs, no hauria esperat que passassen 10 dies de vaga, gairebé 2 setmanes de classes perdudes, per cridar als comitès de vaga a negociar. Si li importàs l'educació, hauria intentat negociar de veritat per trobar una solució al conflicte. Per la nostra part, una vegada escoltades les assemblees de Formentera, d'Eivissa, de Menorca i de Mallorca, els comitès de vaga han decidit suspendre temporalment la vaga. Suspensió que comença aquest dilluns 7 d'octubre a les 8, excepte allà on s'ha anunciat fer-ho de manera diferent per necessitat de la pròpia assemblea de centre. La possibilitat d'aquesta suspensió temporal, encara que li molesti molt al secretari autonòmic d'Educació, s'ha valorat de manera democràtica i assembleària a tots els centres de les illes entre dijous i divendres de matí. I en aquest cas perquè el president del govern ho hagi demanat. Els comitès de vaga entenen que el govern, assabentat de la possibilitat que les assemblees optassin per aquesta via, ha volgut fer creure a l'opinió pública que la nostra decisió és un mèrit seu, ja que ha de mantenir la il·lusió que controla la situació. Però la realitat és, senyor president, que vostè no controla ni pot controlar la comunitat educativa d'aquestes illes. Els comitès de vaga han decidit suspendre la vaga perquè s'ha fet evident que la Conselleria d'Educació no vol negociar. Com tothom sap, un dels punts que ha bloquejat la negociació és el TIL. I durant les 6 reunions de negociació han fet passes per intentar trobar una sortida a la intransigència i la immobilitat de la Conselleria. La Conselleria menteix de forma miserable, reiterada i intencionada quan diu que ens oposam a 2 hores més d'anglès. Primer, li varen demanar la retirada del TIL i que, a canvi, es potenciassin els programes de llengües estrangeres que ja hi ha a molts de centres, mentre se redactàs en l'assessorament d'experts i en la participació de la comunitat educativa un nou TIL. Varen dir que no. Després varen demanar la suspensió de l'aplicació per enguany, cosa que ja havia fet la sentència del Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears. Varen dir que no. En tercer lloc, es va demanar l'aplicació voluntària a infantil i que s'assegurés almenys que hi hauria recursos suficients i progressivitat. Varen dir que no. En una quarta passa i allunyant-nos cada vegada més de la nostra proposta inicial, varen posar damunt la taula la voluntarietat a tots els nivells. La resposta va ser no. Com a darrera opció, divendres 4 d'octubre varen plantejar la possibilitat de fer un referèndum als docents de totes les illes, sense excloure la participació dels pares i mares que ho farien a través del Consell Escolar i donar-los a triar 3 opcions. La proposta del govern, TIL a totes les etapes i voluntària primer d'ESO, la nostra darrera proposta a la mesa de negociació, l'aplicació voluntària del TIL i aplicació del TIL a infantil i primària. Un cop més, la resposta al referèndum va ser no. La Conselleria tampoc permet que se puguin arribar a acords parcials. Acords parcials que potser podrien haver posat fi a la vaga i s'amaia darrere d'un o tot o res. En aquest punt, la perversitat de la Conselleria arriba fins i tot a admetre que té 2 vies per invertir en reduir ràtios, en augmentar plantilla o en substituir baixes, però no ho materialitzarà si no arribam a un acord global.
És evident, com ja dèiem al principi, que a banda de no voler negociar, tampoc no li importa la qualitat de l'ensenyament. En conclusió, tenint clar que la Conselleria està cercant el nostre desllast i la ruptura de la complicitat que s'ha establert entre les famílies i les reivindicacions dels docents i la seva vaga indefinida, els comitès de vaga han decidit fer una aturada tàctica. Els docents volem aprofitar la vinentesa per fer públic una vegada més el més profund i sincer agraïment a tantes i tantes famílies que ens han donat i ens continuen donant suport. Aquest agraïment també el volem fer extensible a la infinita llista d'entitats, col·lectius i a totes les persones que d'una manera o d'una altra ens han fet costat i que van fer possible que el 29 de setembre al carrer de les Quatre Illes veiera la major manifestació de la història de la nostra terra. A la vegada també volen reconèixer que el govern i la Conselleria d'Educació tenen algun mèrit. Les seves polítiques educatives nefastes i les seves maneres de fer autoritàries han aconseguit que aquestes es converteixin en un objectiu comú contra el qual lluitar, unint-nos més que mai. Mestres i professors d'infantil, de primària, de secundària, cicles formatius o adults, d'Eivissa, de Formentera, de Mallorca i Menorca, de pública i de concertada, som una pinya i fem un front comú de lluita contra aquestes polítiques educatives i aquesta falta de consens que practica el govern. Però a més han fet possible que docents, sindicats i famílies s'hagin unit per defensar l'objectiu comú i també s'hagin manifestat directors, inspectors, universitat i tot el poble en general. Aquesta vaga ens ha fet sortir més reforçats i més units que quan la vàrem començar i això és cabdal per continuar la lluita a les nostres illes i ser un referent d'acció unitària a la resta de l'Estat, ara que s'iniciarà una nova fase de la batalla contra la LOMCE. Per això, els dos comitès de vaga promouran una resposta contundent a la resta de l'Estat davant una llei que desestabilitza el sistema educatiu amb una nova normativa. Lleva competències dels consells escolars, introdueix la privatització, canvia el model lingüístic escolar i, entre altres molts propòsits, no compta amb el consens de la comunitat educativa. No poden seguir aquest comunicat sense esmentar l'especial actitud de menyspreu que ha tingut la Conselleria amb el col·lectiu de docents en vaga de l'escola concertada. El seu comitè de vaga només ha estat citat en una ocasió i les reivindicacions d'aquest sector han volgut ser excloses de qualsevol acord global per part de la delegació de la consellera Joana Maria Camps. Aquesta suspensió temporal de la vaga, que no és una desconvocatòria, permetrà reiniciar-la en el moment que es consideri oportú, ja sigui de forma puntual, sostinguda o indefinida, si la negociació no avança. Això no significa, en cap cas, el final de la lluita, sinó el començament d'una altra batalla en un altre pla i amb una altra estratègia. La Conselleria d'Educació deu saber, com tothom sap, que una nau és molt difícil de governar quan es tenen tots els vents en contra i els mariners també. I que els polítics que governen d'esquena al poble només poden esperar que el poble els giri l'esquena. Continuem. Després de 3 setmanes de vaga, el nostre col·lectiu es manté unit i es troba en disposició juntament amb la resta de la comunitat educativa i de la societat, començar una lluita activa des dels centres educatius. Com s'ha demostrat en aquesta vaga, els i les docents ens hem empoderat, hem perdut la por i seguirem actuant des d'aquest plantejament. La tornada als centres implicarà fer tot allò possible perquè el fil no s'implanti. A més, l'exercici de la llibertat d'expressió serà una màxima davant els atropellaments legals que el govern està disposat. Quant a les condicions laborals en què desenvolupar la nostra feina, tot allò relatiu a baixes, substitucions, ràtios, mancances materials, farem una feina quotidiana de denúncia pública de totes les carències a tots els centres. La nostra xarxa ens ho permet. Aquesta nova fase també seguirà la mobilització al carrer i continuarà l'organització de base des de les assemblees de centre. La nostra feina en defensa de l'ensenyament de qualitat i en català, de bon segur, tindrà com a conseqüència el desllast dels dirigents d'una Conselleria d'Educació, Cultura i Universitats que parla de consens mentre imposa les seves polítiques i que ha tirat per la borda totes les oportunitats que ha tingut per reconduir el conflicte. Aquest desllast també el continuarà patint el president del govern, José Ramón Balzà, a la seva actitud despòtica que marcarà el seu final polític. Tornem als centres perquè el desllast i la desfeta només la pateix qui n'és. A Mallorca, 6 d'octubre del 2013.